L'Associació Cultural Amics de la Ràdio va ser fundada l'any 1972 i porta realitzant 40 edicions de la subhasta i mercat de ràdios. Compta actualment amb 450 socis d'arreu d'Espanya que hi col·laboren col·leccionant aparells de ràdio i els seus components, tot reconstruint la història de la radiodifusió a Espanya i a Catalunya. Entre tots els seus socis reuneixen un total de 75.000 aparells de ràdio. Enguany han pogut gaudir de l'espai de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra en comptes del pati de la Mongia, on estaven situats fins ara. Això els permetrà realitzar la trobada encara que les condicions meteorològiques no acompanyin. Els compradors en la subhasta de les ràdios es dediquen a restaurar els aparells i deixar-los completament funcionals, cosa que ho deixa en un element de col·lecció. Aquests socis col·leccionistes de la CAR compten amb una revista i una pàgina web que els serveix com a eina de comunicació pels esdeveniments. Ve molta gent de diferents nivells de culturals, pràcticament, i diferents nivells també de poder adquisitiu, no? Perquè, clar, el col·leccionista de ràdio, actualment, si es pot tenir una col·lecció com la que tinc jo, com la que té qualsevol col·leccionista, pràcticament no val... a veure, no hi ha diners, perquè no se valora com diners, se valora sentimentalment, perquè col·leccionem aparatos que ja pràcticament no se fabricaran mai més, no? A Cardedeu la trobada es realitza cada segon diumenge de maig i d'octubre, com ha sigut el cas. El puntal que va impulsar que aquesta trobada es realitzés a Cardedeu va ser gràcies a Joan Grífols.